La Vella Quaresma. La Vella Quaresma és un, aquest, és un gravat, sembla, ja molt conegut de tothom. Aquesta es penjava per Quaresma, té 7 peus, com 7 setmanes que té la Quaresma, aleshores cada setmana se li arrencava un peu. I quan arribava, doncs, el dia al final, normalment es llançava al foc. Els que no tenien, hi havia moltes cases que, doncs, que per no comprar la Vella Quaresma, doncs clar que també valia uns quartos, les feien a mà. Era molt corrent això. Sobretot la feien la canalla, com feien altres tipus d'imatgeria popular, com podien ser les llufes i coses d'aquestes. Aquest és interessant perquè això era els altars d'ànimes. Els altars d'ànimes es feien el Divendres Sant. I això era, es feien a les cases particulars a sobre les calaixeres, normalment. A sobre les calaixeres s'hi posava, doncs, la imatge d'aquest esquelet, i a darrere s'hi posava, doncs, una espelma. L'espelma normalment sempre bellugava una mica el llum, i això, doncs, a les fosques, amb aquesta imatge aquí, i que la llum es mogués a darrere, donava una imatge una mica així, una mica tètrica. I bé, i per acabar, aquí tenim, doncs, un exvot. Els exvots, com vostès ja saben, normalment eren uns retaulons pintats que això oferia al devot després d'haver aconseguit, doncs, un favor d'una advocació. Com a acció de gràcies, doncs, vull dir, penjava l'exvot, doncs, a la capella on hi havia aquesta advocació. Jo encara recordo Sant Josep de la Muntanya, aquell santuari que hi ha a Barcelona, hi havia un retauló, hi havia una imatge, hi havia una nena, hi havia una agulla imperdible. I a sota deia, se l'empazó i la hizo. Sí. El que no explica si se la van passar oberta o no, això no m'explica. Doncs aquest l'he posat aquí perquè aquesta és un exvot de pobre, diguem-ne. Hi havia persones que es dedicaven a pintar aquests exvots i llavors se li encarregava. Doncs vull dir que el fes, i llavors lògicament aquesta persona cobrava. Ara, quan no hi havia quartos, diguem-ne, per pagar aquest exvot, aquest és de Montserrat, és del monestir de Montserrat. Doncs aleshores la gent comprava aquest exvot de paper per pocs quartos i lògicament el penjava allà per donar les gràcies. Els primers que es coneixen, que moltes vegades se'n diuen romanços de cec, i perquè hi havia un cec, que s'ho sabia de memòria, que a més a vegades ho anava senyalitzant, i això ho veurem amb una altra diapositiva. El nen anava venent els romanços que la gent comprava, però el anava senyalitzant en la mena d'auca posada que hi havia allà, a vegades amb fulls que anaven passant, per anar explicant totes les aventures i desventures, que a part de passar el platet, un dels objectius que tenien era vendre romanços, que a més, si allà hi havia un gravat que era bastant, bastant suculent, doncs lògicament la gent podia comprar-ho, perquè molts tampoc ho sabien llegir. Llavors el romanço de la fiera malvada, l'horroroso animal que se halló en Jerusalén i les desgràcies i malvestades que hizo. N'hi ha un que diu això de malvestades. Bé, una imatge horrorosa, i automàticament la gent tira n'hi ha un que el tinc a casa, que diu l'horroroso assassinato de la calle de l'Aurora de Barcelona, número 12, va dir allò, deixant claríssim on era. Bé, doncs bueno, anava venent la moto, anava explicant, anava entrant en joc, clar, imaginem-nos una plaça, un racó, aquí a Sabadell, el racó del campanar seria perfecte, allà, ara ja l'obra, si em sembla. Era el porxo de la casa Mornau. Ah, per exemple. Sí. L'únic porxo que hi havia. I llavors bé, el poses allà i bueno, va explicant, si a més fa una mica de recollida, si el sé que aquest té bona veu, si ho acompanya d'un violí, i la gent encaterinada és la televisió d'aquells moments, Això, que està a l'entrada d'aquest també, aquest seria la parada. Jo crec que és una parada idealitzada, massa ben posadeta. Més que res perquè en tenim una altra, que és en fotografia, que allà també hi és. I aquella l'he trobada com... sembla exactament el mateix cliché. Però en canvi, aquesta la veig una mica millor. Aquí hi ha un concretament en la fila. Aquell que està tot sol a sobre mirant, està mirant la cara d'un senyor, i allò és de Simón Bolívar.
aquest segur que és el Simón Bolívar. Però aquí entremig hi tenim una Mare de Déu, i tenim un romanço d'aquests de sang i fetge, i el que és boníssim és la cara del que ven, allò fent, pensant, a veure, quan els hi cobraré aquests, veiem què els hi enredo, no? Llavors és el mateix retrat, el que passa que, per fer una lectura simple, en lloc de classificar-ho per temàtics, allò, segurament al mig hi havia allò que cridava més l'atenció, el romanço més nou que hi havia, el millor 3 exemplars o 4, en el fons estem parlant d'un quiosc d'aquests que hi ha ara, que venen diaris, revistes, és exactament el mateix. És exactament el mateix. El que passa que hi ha una diferència substancial, que és que el quiosc té una durada efímera, i tot té una durada efímera, i els llibres tenen un altre criteri, i en canvi amb els romanços passava que alguns tenien durada efímera i uns altres acabaven a ser absolutament impressionants. I aquest crit de durada, aquest crit de la Fira Malvada, el més antic és del 17, una Fira Malvada que s'encontra en el Pallars, o sigui, Pallars aquí a Catalunya, i les últimes edicions em sembla que són de 1804. I entremig hi ha versions i versions i versionetes, i de la primera Fira Malvada a les últimes, que són molt elaborades, déu-n'hi-do. No? Aquí tindríem una mica el concepte diferencial de romanços. O sigui, partint dels trobadors, del romanços estrictament, el que diríem romanços, partint dels trobadors, d'epopeies, històries d'amor, de desgràcies també, cantades, adaptades moltes vegades en el moment i el lloc, amb estrofes afegides que aquí incluïen el conte de Tor, però això es comença a imprimir en un moment donat. I comencen futsols, que van creixent, tenim de fer novel·les èpiques, la cançó de Roland, per dir-ne una. Trobarem romanços d'aquests medievals, però trobarem romanços com el Quixot en fragments llibrets, que són petites novel·les, i barates, evidentment, i la gent que s'havia llegit podia ser assequible. Aquí tenim un cancionero llamado Danza de Galanes, aquest cas 1625, i l'altre que és del 1669, em sembla, que aquest em crida molt l'atenció, relació i pintura verdadera d'un prodigioso monstruo en forma de pez que s'ha aparecido, però aquest monstruo té cara de persona, porta uns escuts en el cos, una bandera i a més canons. Aquest és un romanço que més d'una vegada he plantejat intentar-lo analitzar, fins i tot políticament, perquè jo diria que té lletra menuda. Això són romanços d'aquells de doble lectura. Abans ens ensenyaven aquells d'una mica pornogràfics, allò de dobles lectures, però els polítics també anaven una mica per aquí els trons. A la criada perversa, triste i lamentable història que creixia un cavallero natural de Motril, diu la data, con una moza de servicio con la qual se casó y por ambición dio veneno a un niño que tenía un cavallero, mandó milagroso por el qual se descubrió tan enorme crimen. Aviam, en el fons, molts programes de ràdio i tele que hi ha avui dia no són tan diferents. Això és una altra cosa que aquí se'ns escapa a vegades, perquè com que no som capaços de posar-nos a la pell d'aquella gent al 100%, se'ns barreja el que és el full de rengle amb el que és el full de lleixa. El full de rengle és un full que llavors retallava i anaves enganxant i podies fer arribar a fer processons senceres. Hi havia processons de Setmana Santa i de Corpus que tenien una longitud impressionant. Llavors a vegades cargolaven amb un pal i anaven fets vincles de banderola. Però hi havia uns altres que eren els fulls de lleixa, i això ho hem discutit moltes vegades i a vegades se'ns escapa. És quan tu tenies un prestatge de fusta, el forraves. I el forraves de tal manera que vingués penges una llenca, una randa d'aquelles, que tapés el tros de lleix de sota. O sigui, qualsevol prestatge, si estava rotllos de sota ja no cal dir-ho. Llavors, aquella mica de davantalet podia ser això. Llavors, imaginem aquest dolós, per exemple, que el poses pla damunt del prestatge, llavors doblegues deixant la pestanya l'última que es vegi. Aquest de les ànimes sona més a full de regla, malgrat que són iguals unes que les altres, també potser és un paper de lleixa. Qualsevol cas, hi havia els papers de lleixa i hi havia els fulls de regla. D'aquí anirem a parar a un tipus de soldats més modern, que serien els retallables, que abans ja han apuntat. En aquest cas n'hem triat dos de molt especials, que són els Mossos d'Esquadra i els Guàrdies de Sal. Lògicament de l'època de la República, està clar, i... Jo recordo quan era petit que em posava malalt, que a casa hi havia tele, i quan em posava malalt em compraven soldats. En aquest cas era de la Segona Guerra Mundial, barallant-se pels japonesos, els americans, i retallaves, els muntaves allà sobre la tauleta aquella de malalt que tenies, i una forma de jugar. Si no estava malalt no jugava amb retallables, no sé per què. O, si entrem en els retallables, pensem també que qualsevol forma de paper imprès és una forma de doctrinament
de vendre la moto, dit vulgarment, i que pot ser aprofitat d'una manera o d'una altra. Aquí tenim, per exemple, un soldats, que el primer diu infanteria espanyola i el segon diu infanteria espanyola, i aparentment són exactament iguals. Però si us hi fixeu, el banderer aquest que està de cap per avall, o sigui, perquè són de retallables, hi havia d'una sola cara, i hi ha de dues cares i hi ha de volumètrics. Aquest és el de dues cares, és a dir, el plegues així, el retalles, el plegues així, l'enganxes. Llavors el miris, per exemple, el miris, que de dues cares també hi ha de dues maneres, uns que tenen la cara i l'esquena, i uns altres que els miris per un miris fan la mateixa cara. O sigui, d'aquests ens ensenyem un després. Però fixeu-vos aquest banderer, la part de cap per avall, el de l'esquerra té la bandera espanyola i el de la dreta té la bandera republicana. Per tant, senzillament van dedicar a aprofitar el motllo. Mirem el Mariquita, que era un altre retallable, i bé, senzillament és la Mariquita legionària, que no només té a baix un negre lligat de mans, allò pobret, mig escanyossat, un parell, sinó que a més porta el cap tallat d'un altre negre a la mà. I amb això jugaven les nenes. O sigui, bé, deixem-ho aquí, no cal, em sembla que no cal dir res més en aquest cas. I si us sembla, començarem per les auques. Farem tres mirades i cada una d'aquestes mirades jo l'he centrat en algun element que ens enganxi. En aquest cas, jo us llegiré una frase molt senzilla, he fet d'un inventari de béns d'un notari, del Francesc Lentisclar, de 1685. És un notari important de Barcelona i aquest senyor a casa seva tenia diferents ploms i rodolins de jugar a l'auca. Les auques ja hem fet molta volta i potser ens sorprendrà això dels ploms i de jugar a l'auca. Jugar? Si jugava a l'auca? Com s'hi jugava? I ja posats a fer, anem a veure una de les que ja hem vist. Aquesta auca del Sol i de la Lluna, d'en Pere Badal, un impressor de Mollà. I una de les primeres coses que ens pot arribar a cridar l'atenció és que no hi ha text a sota, abans heu fet una referència, i són circulars i per tant en certa manera algú diu, home, quan parlem d'aquests rodolins del Francesc Lentisclar, calla que no sigui aquests cercles que es feien servir. Si continuem avançant una mica més a mirar en jocs de l'època, una de les coses que ens passa quan parlem de jocs és que ens quedem a Catalunya, en aquest cas quan parlem d'auca pròpiament catalana, i després veurem com és una de les meravelloses coses que hem exportat arreu del món i que va ser prohibida, també és una característica que tenim nostra, no exportar coses que després prohibeixin. Però el tipus de joc que després descobrim s'assembla molt a això, a un biribis. El biribis, aquest senyor, el Francesco Celebrano, italià, això ja comença a... és un altre tipus d'objecte, però recorda molt l'un en l'altre, i el biribis sí que el tenim perfectíssimament documentat. I a partir d'allà, quan estirem el fil i tirem cap enrere, descobrim que l'auca s'hi jugava de la mateixa manera. De què es tracta? Senzillament d'un joc d'apostes. Els jugadors apostaven sobre la imatge quin era l'objecte, quin era diferents diners. Si jugaves a casa, ploms. Si jugaves a fora, diners de debò. Després veurem, hi ha un personatge que s'estava tot els sous allà. Es treien d'una bossa, es treien uns rodolins. Aquest rodolín sembla que són unes boles de cera, aquestes boles de cera dins tenien un paperet amb un número i aquest número era o a la imatge repetida de les imatges al tauler. Per tant, si jo ara treia un sol i algú havia posat el sol, cobrava el que havia apostat. Això actualment és la ruleta. Però no només això, sinó que no només ens anem als biribis, sinó que ens trobem en aquest tractat de jocs francesos una cosa molt interessant, és el veritable i fidel joc de l'oca de Catalunya. I aquí està descrit fil per randa, el trobeu allà a la dreta, la descripció fil per randa de com s'hi jugava el joc de l'oca. Ells diuen de l'oca, però per altra banda tenen l'oca com a joc de tauler, que és el que tots coneixem quan parlem de l'oca. Per tant, aquí està parlant de l'oca. A vegades hi ha alguns textos que barregen una cosa a l'altra, però queda molt clar que quan aquesta oca l'escriuen en bac, és el joc de l'oca, en canvi quan parlen del joc de l'auca, en canvi parlen de l'oca és l'oca, perquè veurem l'expressió de l'oca.
aquest joc 1650, aquest llibre 1655, està exportat a França, s'ha jugat a diferents llocs, els italians hi també jugaven, com veiem,